com i per què ha de viure, i fins i tot com i quan va morir. Justament per això, avui, 30 de gener de 2015, volem estar carrer del dret al primer i volem dir sí a la pau. Una pau construïda des de la consciència de ser diferents i amb el compromís ferm de sumar interculturalment. Una pau entre persones. La pau entre països. Una pau en construcció que és així volem recordar. Un món al qual els drets fonamentals siguen exactament això, fonamentals. Sense que un regador fills per voler triar o un terrorista sigui assassinat per la llei de la llibertat de Un món en construcció al qual volem aportar el nostre bolígraf, el nostre llibre, el mestre i la voluntat i la implicació de ser lliures, conscients i capaços que podem canviar-lo. un món pel qual valga la pena lliure, un món en pau i llibertat. Per això volem fer especial homenatge a Malala, el Premi Nobel de la Pau 2014. I sí, és cert, ho sabem, al món hi ha moltes Malales, moltes persones que lluiten cada dia per poder estudiar, per poder tindre qualsevol dret fonamental. Per això, avui, tots i totes anem a retre aquest xicotet homenatge a Malala. A veure, necessitaríem tots i totes, Fran, tu també, una mica de silenci. Nosaltres també som Malala. Un xiquet, un professor, un llibre i un bolígraf poden canviar el món. Que les dones siguin independents i lluiten per elles. És temps de lluitar. Cridem als líders mundials per a canviar les seues estratègies. Alguns dels xiquets no volen consoles. Volen un llibre i un bolígraf per anar al col·legi. Vivim com una família de nacions. És necessari que cada membre d'aquesta família rebi oportunitats iguals de creixement econòmic, social i especialment educacional. Si un membre es queda enrere, la resta mai podrà continuar cap endavant. Tenim dues opcions, estar callats i morir o parlar i morir, i vam decidir parlar. En què les dones activistes demanaren als homes que lluitaren pels seus drets, però aquesta vegada ho farem per nosaltres mateixos. Si es vol acabar amb la guerra, amb altra guerra mai arribarem a la pau. Els diners gastats en tancs, en armes i soldats s'han de gastar en llapissera, escoles i professors. Sabia que m'anaven a disparar, però no vaig voler parar la campanya contra la influència talibana i a favor de l'educació. Estava preparada per a que em dispararen. La millor manera de lluitar contra el terrorisme i per l'educació és la política. Per això vaig triar, perquè un metge pot ajudar a una comunitat, però un polític pot ajudar a tot un país. La veu té el poder, la gent escolta quan parlem. No es tracta de combatre el terrorisme en violència, sinó en paraules. Nosaltres també som Malala. No volem polítics que prenguen totes les seues mesures amb l'únic objectiu d'imposar les seues ideologies. El que volem és que escolten a la gent. Moltes vegades em pregunten, faig el deure o em concentre en un llibre? Faig els deures o el treball en la Fundació Malala? Totes dues coses són importants. Els terroristes pensaven que podrien canviar els meus objectius i frenar les meves ambicions. Però res canviarà la meva vida excepte això, la debilitat, la por i la desesperança. La força, el poder i el valor nasqueren. Part de la naturalesa humana és que no aprèn la importància de res fins que se'ns arrebata alguna cosa de les nostres mans. Oblidar el que ha passat a París i recordem des d'ací ells escrits. Je suis Charlie, un missatge clar i ferm que ens crida a segur endavant. Els nostres contactes, Carles Cano, ha dedicat un poema als periodistes d'aquest seminari francès. Escoltem-lo.
Vos sabeu enterar que acaba de llegir Laura? Bé, doncs acaba de dir-vos que avui estem celebrant el Dia de la Pau. Nosaltres hem recordat durant tot el dit a Malala, però no volem oblidar que fa no arriba un mes en París uns senyors van perdre la vida, en part van perdre la vida perquè estaven exercint el seu dret a la llibertat d'expressió. Això també és un atemptat contra la pau. Així que, en aquest sentit, un dels nostres contacontes més importants de la nostra cultura, que s'anomena Carles Cano, alguns coneixereu, fins i tot alguns d'aquest institut tenen el plaer de tindre un llibre signat per ell des de la Fira del Llibre. Doncs aquest senyor ha escrit un poema dedicat especialment a aquests periodistes francesos que van perdre la vida defensant la seva llibertat d'expressió. És un poema col·lectiu que hem preparat i que espero que escolteu tots amb molta atenció. Somriu. Encara que plora, encara que plores, Somriu. amb un cel de cendra, quan tot se'n va a la merda, Somriu. porta el somriure per bandera, t'agretzen la mirada, t'amarguen. Somriu. No deixes que gestos ni paraules t'agretzen la mirada, ni tampoc permetes que ningú amargue la teua vida. Somriu. Una altra volta, i encara més, defensa l'alegria amb ungles i dents. Somriu. A casa, al treball, al carrer, a l'amic, al passejant, al foraster. Somriu. No els deixes que guanyen. Nosaltres som molts més. Somriu. Dels fluixells, trombons i fagots i dels trons poemes d'amor. Si tingués la màgia d'un mar, de la gana faria blar, dels canons prismàtics gegants i dels tancs camions de gelats. Si tingués la màgia d'un mar, dels soldats en faria downs, dels tintells ocells de paper, ballarines o castellers. Si tingués la màgia d'un mar, de les mines faria daus, de les bombes xocs maravals i dels cors coloms de la pau. Queridos amigos, el 9 de octubre de 2012, los talibanes me dispararon en el lado izquierdo de la frente. También dispararon contra dos amigas mías. Ellos pensaron que las balas nos iban a silenciar, pero fracasaron. Y de ese silencio nacieron miles de muertes. Los terroristas pensaron que iban a cambiar mis objetivos y me iban a dejar mis ambiciones. Pero nada ha cambiado en mi vida, excepto esto. La debilidad, el miedo y la desesperanza murieron para siempre. Nacieron la fuerza, el poder y el coraje.
Així comença el discurs de Malala en el lliurament del Premi Nobel de la Pau. Des de l'IES Jaume I volem manifestar la nostra adhesió a l'esperit de pau. Per tant, volem i lluitem per l'educació com l'instrument més important de defensa de la pau. Volem i lluitem per la importància del respecte, altres maneres de fer, pensar i d'actuar. Volem i lluitem per la tolerància a altres cultures i religions. Totes tenen lloc sempre que respecten la llibertat dels altres. Volem i lluitem per la llibertat d'expressió. Lluís Xavi. Volem i lluitem per tindre empatia. Hem d'estar sempre disposats a posar-se en el lloc dels altres. Volem i lluitem per diàleg com instrument d'entesa dels pobles. Podem negociar i arribar a un acord sempre. Vos està dient, Laura, que no li esteu fent excessivament cas, que ara aneu a tindre cadascun de vosaltres l'oportunitat d'unir-vos a aquest somni que hem cantat abans al Macaco. Cadascun de nosaltres tindrà en la mà, no tragant-se, en la mà un globus i en el globus hi ha enganxada una cartolina. Ahí, en aquesta cartolina, hem d'escriure el nostre somni de pau. Però no el nostre somni de que haja pau al món. No, el somni de veritat, el que nosaltres estem compromesos a fer per aconseguir això. Ho escriurem cadascú en la seva cartolina, ens posarem en el centre del pati, s'esperarem per a que puguem fer una imatge de tots juntets, i quan Joan, que és especialista en donar incides, ens dona l'eixida, aleshores enlairarem els nostres somnis. Tot el món m'ha entès? Sí! Doncs espereu-vos que Laura va acabar el seu guió. En la vostra capacitat crítica i el pensament adult que us caracteritza, un bolígraf, els mestres i sobretot els llibres canvien el món. Anoteu a la cartolina el vostre compromís de pau i amb la senyal els deixarem anar. Torne a dir-ho en una altra llengua que sembla que Carles no l'ha entès. Amb la vostra capacitat crítica i el pensament adult que us caracteritza, un bolígraf, els mestres i sobretot els llibres canviem el món. Anem a fer un aplaudiment.